que hem de fer alguna cosa, que les coses soles no es poden arreglar. La política, si no la fas, te la fan. Mentre uns anaten amb diners i els tenen acumulats, els altres no poden arribar ni a viure. En petites coses podem canviar molt més del que ens han fet creure. Quan parles amb la gent, te'n dones compte de lo desinformades que estan. Y al conocer todo lo que hemos hecho se han quedado perplejos. Hay gente honesta que está gobernando. Eso me hace pensar que vale la pena. Yo me lo vaig pensar, toda esta gente va ser que después pues, em fes arribar hasta aquí. Us necessitem perquè no tenim ni els mitjans de comunicació de la nostra part, tampoc tenim els mitjans econòmics. Tenim els mitjans de la gent comuna, gent com tu, com jo i com la que està aquí.